Va ser, precisament, després d'un dels atacs més ferotges, que hi va haver una bona posta i van néixer un reguitzell de petits alevins. Hi havia femelles, mascles, tots eren ben iguals, amb un caparró gran i els ulls sempre ben oberts. I estaven esporuguits i afamats, no tancaven mai els ulls per estar sempre a l'aguait. I a qualsevol soroll, qualsevol moviment de l'aigua, tots es posaven a córrer i tenien tanta gana que ja no tancaven la boca. La tenien sempre oberta, per aprofitar qualsevol engruna que l'aigua portés. Però, per molt semblants que fossin, per molt que tots fessin el mateix, n'hi havia un que era una miqueta diferent, no pas per al seu color de les escames, ni la seva mida, sinó perquè era una miqueta més poruc. Van aprendre ben aviat les primeres lliçons de supervivència. Al cap de 4 dies de néixer, van veure com mig estol desapareixia dins de la boca d'un peix molt i molt gran. El nostre peix poruc va començar a tenir malsons a mitjanit, quan es despertava, solament pensant en la vida tranquil·la dels altres éssers que coneixia, es tornava a dormir. Els peixos grans no es menjaven les pedres del fons marí, ni de la costa. Envejava la vida plàcida d'aquelles roques, que l'aigua del mar fregava suaument i les pintava de colors pastels. De vegades, quan nadava amb els seus companys buscant menjar i veien que s'acostava un peixot dels grans, ell pensava: si em quedés quiet com una pedra, potser el peix no em menjaria. Però tenia tanta por que mai es va atrevir a fer-ho. Aquells anys d'aprenentatge van ser molt durs i difícils per al nostre peix poruc, però també va aprendre molt. A estar sempre alerta i a reconèixer quan tenien a prop un peix gran, pel diferent color, soroll i moviments de l'aigua. A trobar bons roquisaris per amagar-se d'ells i després poder sortir amb rapidesa. Aprendre tot això va ser molt de temps, i amb aquest temps el nostre amic poruc es va fent gran, i gran, com els seus companys. Va entrar a formar part de l'estol dels grans. En aquell temps el manava un peix molt valent. Els portava on hi havia molt de menjar, però també hi havia molt de perill. Tothom li deia el peix plata, perquè al davant de l'estol les escates lluïen molt. Però el nostre peix poruc no les tenia totes. Havia de fer com tots els peixos grans. No podia dir que tenia por. Havia de demostrar el que no era. Es feia un tit de petit. Nadava sempre al darrere quan sortien i era el primer a tornar cap al cau. El peix plata era valent i també molt llest. I al cap de 2 o 3 dies li va preguntar per què sempre era l'últim de sortir i el primer a entrar al cau. El nostre peix poruc no sabia què dir. Com el podia entendre el peix tan valent i agosarat del seu estol? Va quedar callat. El peix plata va insistir. Sembla que tinguis por de ser peix. Els peixos som lliures. Anem i venim pel mar sense cap frontera. El mar és tot per nosaltres. Què no t'agrada de ser peix? I el peix poruc va contestar: sí, però a mi m'hauria agradat més ser una pedra, que cap peix no l'arrossega. Tot l'estol va esclafir al riure. Ha, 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 ha! Una pedra vols ser! Però no solament es van riure d'ell aquell dia. La brometa va continuar. Si nadava massa a pressa, li deien que no ensopeguis. Si nadava massa a poc, nedes o rodoles. Fins i tot li van posar un renom: Pedra. Les bromes i la por l'amargaven cada dia mentre els acompanyants de l'estol vivien feliços i confiats, seguint el seu cap valent i agosarat.